Snowflakes falling down, it's Christmas time, but you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to. With the snowflakes falling down, it's not Christmas time without you. Hola, hola, callejistes! Benvinguts al meu segon videoblog de Booktic Nadal. Si voleu saber-ne més, aquí dalt podeu veure la primera part i posar-vos al dia. Així que, sense més dilació, comencem! Hauria aconseguit superar els reptes de la tercera i quarta setmana d'aquesta marató de lectura? Un d'ells consistia en llegir un llibre que t'haguessin regalat, i jo feia força temps que tenia pendent acabar aquest recull de relats seleccionats per Alfred Hitchcock. La veritat és que m'ha sorprès la varietat de veus. Ray Bradbury, Shirley Jackson i Roald Dahl, entre d'altres, i que hi haguessin històries tan diverses, des de les sobrenaturals fins a les terrorífiques, passant per thrillers psicològics i crims perfectes. Tot i que no sóc gens fan de les històries pertorbadores, i aquí n'hi ha unes quantes, m'alegra haver sortit de la meva zona de confort literària. Vaig acabar de llegir el llibre De camí a Sant Sadurní d'Anoia, per moderar el Club de Lectura Juvenil de la Biblioteca Ramon Bosch d'Anoia. Havíem llegit Regles, carn de pedra, de la reconeguda autora Cornelia Funke, i era l'hora de comentar-lo. Durant la sessió també vam veure una videoentrevista a l'escriptora que van realitzar un grup de membres del fòrum que llegeixes el 2010, i potser reconeixeu a una de les joves reporteres que hi apareixen. A la descripció us deixo el vídeo sencer. Ah, i com que un dels personatges de Regles s'està convertint en pedra per culpa d'una maledicció, vam gravar un mannequin challenge literari que podeu veure a l'Instagram de la biblioteca, @bibliosantsadurni. Encara no hi heu estat? A la biblioteca, vull dir. Us deixo unes imatges del seu interior. Jo estic enamorada del seu mural a la sala infantil. Com que soc previsora i sabia que m'acabaria aviat el recull de Hitchcock, havia agafat un llibre extra pel viatge de tornada a Castelldefels. Al novembre havia llegit El relat d'un desconegut d'Anton Chekhov, i un amic anglès em va recomanar donar-li una oportunitat a El jardí dels cirerers, una de les obres de teatre més famoses i accessibles de Chekhov. I si bé la reflexió sobre l'abolició del servatge a Rússia i la decadència de la noblesa és punyent, tampoc he aconseguit connectar amb l'humor absurd d'aquesta tragicomèdia. Em recomaneu que provi amb alguna de les altres tres peces teatrals d'aquest recull? Us agraden les llums de Castelldefels? Doncs parlant de llums, el dissabte passat vaig visitar els llums de Sant Pau, el recinte modernista de Sant Pau a Barcelona, i durant el trajecte d'anada vaig aprofitar per encetar nova lectura. Ni més ni menys que la primera novel·la del Disc Món, escrita per Sir Terry Pratchett, que ens acaba d'arribar traduïda al català per Ernest Riera, il·lustrada per Marina Vidal i publicada per Mai Més. Gairebé no recordo res de la trama, així que és com llegir un Pratchett inèdit. M'agradarà més que la primera vegada? Però abans d'arribar a l'antic hospital de Sant Pau, tocava fer una parada al mític Pudding Coffee Shop de la Diagonal, o, com molta gent el coneix, la cafeteria de Harry Potter.
Ara sí, ha arribat el moment d'ensenyar-vos els llums de Sant Pau, un recorregut pel recinte modernista de Lluís Domènech i Montaner com no l'havia vist abans. Hauria resultat una experiència molt relaxant de no ser per la munió de gent, però m'enduc un bon record. Si podeu, torneu-hi de dia. Jo hi vaig anar l'any passat i és espectacular. L'hivern va arribar amb una entrada força espectacular. El primer paisatge emboirat i gris que vaig veure va ser el de Sant Boi, perquè vaig anar a gravar l'últim espai de llibres amb la Mònica Santacreu als Dies de Ràdio. L'interior de l'estudi era ben lluminós, però, i jo vaig aprofitar per recomanar tres llibres que representen tres desitjos per aquest 2022. Podeu recuperar el podcast al meu blog Paraula de Misha. I què passa amb l'últim repte de BookTik Nadal? Consistia en llegir un llibre durant l'última setmana de la marató de lectura que tingués un detall nadalenc a la coberta, i justament vaig acabar de llegir Nits Blanques, la lectura de desembre del Club Juvenil que modero a la biblioteca Núria Albó de la Garriga. La novel·la està formada per tres històries escrites per John Green, Maureen Johnson i Lauren Miracle, que s'entrellacen durant la nit de Nadal. Tot i que no ens van acabar de fer el pes, vàrem riure força llegint-les, vam empatitzar amb els personatges i vam tenir un debat molt interessant sobre les seves decisions. O sigui, qui llença un telèfon mòbil a la neu per molt enamorat que estigui? Ah, i durant la sessió ens vam inspirar en els flocs de neu de la coberta per fer una manualitat espectacular. Mireu! I fins aquí la meva participació a la BookTik Nadal d'enguany. Bones festes, callejistes! Ens llegim al 2022!